Porta'm a la lluna amb els ulls tancats. Ballarem plegats al so de la ingravetat. Sortim pel balcó quan es faci fosc. Ai, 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 ai. 3, 2, 1, alcem el vol. Ens agafem les mans plegats com el primer cop. Ai, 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 ai. El món es va fent petit com una gota d'amor enmig de la foscor. Ens hem aproximat. El descens és suau. La nau aterra dolçament en un desert gris. Ai, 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 ai. Porta'm a la lluna. Des d'allà dalt veurem que res és massa important.